L'Hospitalet de l'Infant ha celebrat la seva primera cursa de Sant Silvestre aquest diumenge 30 de desembre al matí, una primera edició que ha estat un èxit de públic, gairebé 300 participants. És la primera cursa que se fa aquí a l'Hospitalet, en referent a Sant Silvestre, i estem molt contents perquè hi ha hagut quasi bé 300 participants, hi ha hagut molta gent del municipi que s'ha apuntat a última hora i bueno, doncs això vol dir que ha tingut molt d'èxit. El punt de sortida i arribada de la carrera era la plaça Berenguer d'Entença. El recorregut era d'uns 4 quilòmetres i passava pel mig del poble. D'aquesta manera, els atletes vinguts de fora veien diversos espais de l'Hospitalet. Volíem una cursa per l'interior del poble perquè es coneixés l'Hospitalet. Quasi bé totes les curses que fem les fem fora, no? Fora de lo que és el casc antic, les fem a la platja, no? O bueno, per la zona de l'Arenal, no? I hem cregut oportú doncs, que aquesta cursa doncs, fos pel mig del poble, no? Que es veiés el castell, que es veiés la plaça del Pou, la plaça Catalunya, tot que sigui la part antiga. Roger Jardí, del Club 13 Atlètic Català, va sortir vencedor de la cursa amb un temps de 13 minuts i 6 segons. La Senait, de l'Esportiu Penedès, va endur-se la plata i Mossèn El Haddad, del Viquila Tarragona, el bronze. Pel que fa al pòdium femení, la cambrilenca Montse Rovira va ser la guanyadora amb un temps de 18 minuts i 4 segons. La segueixen l'esconenca Roca Benages i la tarragonina Olga Urbano. David O'Callaghan ha estat l'or masculí local amb un temps de 15 minuts i 10 segons. La guanyadora local és Mercè Monné amb 18 minuts i 30 segons. No m'ho esperava perquè ja he vist que hi havia nivell i que hi havia molta gent de fora i tampoc m'havia entrenat molt, però bueno, m'he sentit a gust i he anat tirant, he sortit al davant i m'ha avançat molta gent, però bueno, he anat fent la meva cursa i m'he sentit a gust, ja et dic, i al final res. Mira, no sabia i a l'arribada m'han dit que era cinquena, doncs bé, perfecte. Ja que m'entreno aquí a Hospitalet i corro aquí, doncs m'agrada participar en curses aquí i et sents segur perquè coneixes el terreny, els camins, els carrers i s'ha de fer poble i m'agrada que es facin coses aquí doncs, per potenciar-les i perquè es continuïn fent i hem de donar suport. Ha estat una cursa molt entretinguda, és una distància així assequible per tothom, que enganya, perquè són 4 quilòmetres, però clar, no són gaires, però s'ha d'apretar per a quedar primer. Però bueno, l'important és l'ambient, que ens ho hem passat molt bé, hi ha hagut un molt bon ambient i per ser la primera cursa ha hagut una bona participació. Espero que l'any que ve la tornin a fer, perquè bueno, ha sigut un èxit. Amb una important participació local, la cursa de Sant Silvestre ha trobat el seu lloc dintre el calendari esportiu del municipi. En la segona edició haurà de ratificar-lo.